Dénia, ciutat rica en història, tradicions i bellesa. Bellesa d'un port que ens ha portat al llarg de la seva història infinites cultures que ens han deixat milers de llegendes. Llegendes que han passat de pares a fills i que avui ens donarem des de la mirada dels més menuts i la innocència més dolça l'importància que es mereixen sent elles eix central lligades a la nostra festa. Camins que des del passat es creuen, naixent així les arrels del que avui som. Els convidem a gaudir de la nostra particular interpretació. Siguen benvinguts a la presentació infantil de la Falla Campaments. Començarem a les presentacions. Jo sóc Diana, la deessa de la casa i protectora de la natura. No sé si t'has adonat, però Dénia porta el meu nom. Sí, sí, porta el teu nom, però el rei de la taifa sóc jo, Ali, fill del rei Mujahí. Bé, bé, tot això que m'esteu dient està molt bé, però per què esteu dient tot? Nosaltres som el passat de Dénia i ara formem part del que és anomenen Falles. És el futur de la nostra ciutat i hem sigut elegits per formar part d'ella en forma d'honor, de que ells anomenen monument. Clar, com t'has arribat tard? A veure, Ninot, Falles, quin lloc tinc, senyor? Ai, ara ho entendràs. Agafa allà i pren nota. Tot exèrcit té un capità i la Falla Campaments té la sort de comptar amb el més fester i valent de tots i guiarà a una bona xicalla fins la nit de Sant Josep. President infantil 2016, Iza, Gallo i Jiménez. Thank you.
ja que coneixes el president i ja saps de què va un poc l'assunt, ajuda'ns un poc i no et mires així, que ara venen els xiquets de la falla.
Martí i Albert, encara que té el fitxa. José? Són els més xicotets de la comissió. S'ho tenen que passar? Vamos! Requetivet tots junts. Escolta, ens han contat que les comissions estan durant tot l'any treballant, però quan arriba el moment més important, el dia de la crema. Crema? Com que la crema? Que ara vos cremen? Pues vaja. No, home, sempre hi ha algun ninot que salven, els que trien els càrrecs de la falla. Ah, els càrrecs, ja entenc, ja. Ai, senyor, són el xiquet i la xiqueta que representen a la falla. Bé, ja veig el xiquet, però on està la xiqueta? Ara vindrà, ella sempre fa un poc de rogar. Ella és com el tro d'un coet, la bellesa del sol de març i la flama de la nit de la crema.
apagar la flama en el ejercicio y pasar. Taller Amateur Infantil 2015, Amparo Teresa Martí y López. Presidente Infantil 2015, Alejandro Carrillo. Autoridades, Fallera Mayor Infantil de Denia, presidente de Junta Local Fallera. Públic, bon dia. Un any després torno a dirigir-me a tots vostès, però enguany de diferent forma, a convidar-me. No estàs capaç de fer-ho, i quan tants bons records venen a la meva ment, em fa pensar en tot el viscut. Tot va començar quan Matia Joaquí va convèncer a ma mare per a que jo ostentara aquest càrrec. Gràcies a tu i a Cristina per donar-me aquesta oportunitat. Les deus heu fet el que estiguera super a gust, sense deixar cap per a que jo gaudira. Ho heu aconseguit, heu sigut excepcionals. Amparo, moltes de les riatges i experiències inolvidables te les dec a tu, la meva companya de llocs, passaparers, actes i quantitat de moments únics que recordaré sempre. Gràcies per estar al meu costat. I com no, tots els xiquets i xiquetes de les altres comissions que m'han acompanyat en aquesta especial vivència, tots i cada un de vosaltres ja formeu part de mi, per sempre. Espero que la nostra amistat perdure per molt de temps. Però si jo m'he sentit el president més orgullós, ha sigut gràcies a la meva comissió. M'he sentit el xiquet més arropat i el meu transmitit la unió d'aquesta falla i el sentiment que processem a aquesta festa. Gràcies també per tot el vostre reconeixement. I fins així, el meu particular regnat, però no puc oblidar-me de la part més important de la meva vida. Papà, mamà, gràcies per fer tot el vostre sacrifici perquè jo complir aquest somni i per fer més feliç dia a dia. Sou el millor que tinc. I la meva germana Andrea ha sigut un pilar fonamental per a mi, dedicant-me el teu temps i fent especial aquest any, també per a tu. Als tres, gràcies per tant, vos estime. Visca la falla Campaments. Distingudes autoritats, falleres i fallers, components de festes veïnes, valencians, amics tots, molt bon dia. Em sento una xiqueta molt afortunada. He viscut l'any més ràpid de la meva vida.
somiava des de ben menudeta en ser fallera major infantil. I la realitat ha sigut molt millor que en el meu somni. Vull agrair de tot cor a totes les persones que m'han ajudat a complir-ho. Cristina, Joaquín i Alejandro. Han sigut els meus companys que he pogut tindre. Ajuna i Ethan, dir-los que els desitge que el seu any siga igual de complet que el meu. Un bes molt fort a tots. Visca Dènia, visca les falles i visca la falla Campaments! Capitaneges aquesta comissió i ho fas en un dels exercicis més especials. Tots estem molt orgullosos de tu. Gaudeix de cada moment que arribi i, perquè no perdes detall, t'acompanyarà sempre amb tu el meu amor més especial, la Lluna. Hola, Lluna. Què pot dir un pare al veure la seva filla dalt d'un escenari, veient la seva xiqueta estar tan bonica? Espero que estiguis contenta, perquè el teu somni ja s'ha fet realitat. Ja tens la teva desitjada banda de fallera major. El que avui estàs vivint i sentint no és un altre d'aquests jocs de presidents i falleres majors que jugueu els dies de falles. Lo de avui és de veres. Tot el que avui veus i sents és perquè el teu somni ja no siga només un somni, siga una realitat. Abans de parlar de tu, Lluna, jo penso que aquest somni que tu tens és un somni compartit. A que sí, Ethan? Ethan, jo sé que a tu t'agrada més el jugar a futbol o a qualsevol esport abans de vestir-te de fallero. Però també sé que en algun moment de la teva curta vida fallera has somiat en un moment com aquest, el ser president infantil de la teva falla. Aquests somnis i desitjos avui són realitat. Ethan i Lluna, sou fallers des de ben menuts i avui el destí ha decidit que els dos entreu a formar part de la història de la falla Campaments. Sou els càrrecs infantils del nostre 25 aniversari. Això vol dir que cau sobre vosaltres una responsabilitat que no dubte en cap moment aneu a complir perfectament. Estimat públic, què podria contar-los de Lluna? Són tantes coses que no sabia per on començar. La teva arribada al món va arribar en un moment un poc dur per a la família. Tu es vas donar un colp d'alegria i il·lusions. Fent un acte de reflexió, saps què, Lluna? Pensa que tu ja anaves tramant algo abans de néixer. Jo el diré per què. Quan tu encara estaves dins de la panxeta de la mama, en l'oficina, on ella treballava, doncs les casualitats de la vida, allí treballava una xica rúbia, que en aquell moment no pertanyia a cap falla. Li agradaven les falles, però no havia pensat apuntar-se en cap d'elles. Saps qui era aquesta xica? De la que el parlé jo? Doncs sí, Yolanda, la teva fallera major. No tinc cap dubte que en aquella oficina vosaltres dos vau quedar d'acord perquè no vau estar fora les dos les màximes representants femenines de la falla Campaments. Bé, fora de bromes, diuen que les casualitats no existeixen, que sempre hi ha alguna raó, però el destí és tan boig que vos ha ajuntat i ha fet realitat els vostres desitjos i així unir més les vostres vides. Enguany, estaves impacient de l'arribada el dia de la treta de descàrrecs.
Encara no sabies qui anava a ser el president de la falla. Però tenies una cosa clara. Volies parlar amb ell i a dir-li que tu volies ser la falla major infantil. Quan la secretària va anomenar el nom del nou president, el vas posar les mans al cap. No podies creure que el teu pare era el president de la falla. Uns dies abans ja et vaig dir que no anava a continuar en la falla, que estava cansada de les falles, i que aquest dia anava a quedar-me en casa, perquè segur que no hi havia cap president. En aquell moment sí que en el teu cap no parava de pensar qui seria els altres càrrecs. Al veure eixir a Ethan com a president, el teu cor es va posar a batre encara més de pressa. Ethan, el teu faller de tota la vida. Tu cada vegada ho tenies més clar. Enguany sí que sí. Aquella mirada teua, abans d'eixir, no l'oblidaré mai. Quan sentires el teu nom com a fallera major, no dubtaràs en cap moment. El coneixes el protocol perfectament. Vas eixir davant de tots sense cap vergonya, com si fos aquest joc que feies abans amb les teves amigues. Però no, no era un joc, era realitat. I damunt, acompanyada d'Ethan, Yolanda i papà. Encara que sigui a vegades molt exigent amb tu, saps que papà només vol veure contenta i que el teu somriure no acabi mai. I una que puc dir-te que no hagi sentit dir-te abans. Eres la meva xiqueta. La xiqueta de meus ulls. Saps que faria el que fos per veure feliç. I avui crec que ho he aconseguit. Saps que papà no és de fer poesia ni tampoc és de grans parlaments, com és evident. Però voldria acabar dient-te unes paraules que potser et sonen un poquet. Vaig aprofitar-me d'una de les cançons que sempre posem quan ve la tia a ventinar-te el moño de fallera, canviant un poc del principi. La lletra és en castellà i diu així. Lluna és tan guapa, és tan bonita, tiene la cara de princesita. Mi bomboncito de carne y hueso y se derrite al darme un beso. Inteligente, no creen los chicos. Ella es valiente, no sé si me explico. Independiente, qué gusto tenerte. Delante de mí para que vea la gente que yo te quiero y te tengo en mi mente. Señores y señores, davant vostès tenim la nostra fallera major infantil 2017. Lluna. Jiménez Parea. Ara sí que estem tots. Sí, i anem a escoltar el que Ethan i Lluna volen. Bon dia, sóc Ethan Gallo Jiménez, president d'aquest any 2016. Qui em coneix sabrà que sóc un cul de mal asiento, però segons ma mare sóc un angelet guardat. Estar així dalt per a mi és un orgull, encara que el meu pare no li apanya molt aquest càrrec. Jo tenia molta il·lusió de ser president de la meva falla Campaments. Aquest any estic acompanyant a la meva cosina Lluna, que presentarà i molt bé el carrer de la fallera major infantil portar la falla en la sang. El meu tio Borfella i Holanda representen el màxim càrrec de la falla. Estar fent-ho molt bé. Tenim tot el que volem. Donar gràcies podria, però estaria tot el dia dient noms i noms. Jo he treballat per a la falla, encara que sóc menut. Ser treball que és portar la falla avant. Per això vull donar
és gràcies a tot i a cadascú dels fallers grans i menors de la meva comissió. Gràcies a tots, avui jo estic així, a la meva família que és molt gran, als meus amics dels altres fallers, a la meva comissió gran i meu, als papas i les mames de tots ells, a la meva pàtria, al grup Cotorreo, Miguel i Rosario, vull dir-vos que us estime. Bon dia a tots i benvinguts. Avui és un dia molt important per a mi i la meva comissió. Des de ben menuda he desitjat ser fallereta major de la meva falla, la falla Campaments. I avui estic molt feliç de poder compartir aquest moment amb gent especial. Un d'ells eres tu, Izan, el meu president. No puc imaginar-me ser fallera major sense que tu estiguis al meu costat. El nostre destí està unit. Hem viscut moltes coses importants i esta és una més, encara que a vegades ens barallem i fem patir als nostres pares. Però al poc temps ja volem estar junts una altra vegada. Som afortunats. En 25 anys de la falla, avui és la primera presentació infantil i nosaltres som els protagonistes, junt amb la nostra comissió. Izan, prepara, perquè les falles ja estan així. I als teus pares, Cristina i José, mil gràcies per tot el que heu fet per mi. Sense atents, i a vegades sou com uns pares per a mi. Yolanda i Borja, vosaltres també sou molt especials per a mi. Yolanda, formem un bon equip. A les dues ens agrada les fotos, ballar i també ser les últimes inici de les festes. Eres una gran fallera i un exemple a seguir per a mi. Fernando, tu sempre estàs amb les teues bromes i sempre intentes fer-nos riure, encara que a vegades ens fas rabiar, però et vull com eres. Dir-vos que un trosset del meu cor és vostre. Papà! Papà, gràcies per fer el meu realitat el meu somni de menudeta. Sé que hi ha moments que has estat molt ocupat amb coses de la falla i nosaltres sabem que la falla és més cosa de mamà. Estic feliç i orgullosa de ser la teua filla i que hagis confiat en mi per a representar la xicalla de campaments. Estic rodejada de molta més gent especial i meravellosa. Són la meva família. Abueles, ties, tios, cosins, cosines. Moltes gràcies per ajudar-me a complir el meu somni. No seria el mateix sense vosaltres. Vos estime. Mamà, papà i Saúl. Sempre esteu pendents de mi i sempre amb molta paciència, perquè a vegades em poso una miqueta pudenta. Mil gràcies per aquest regal, que és el poder estar ací dalt amb el meu traje de fallera i sentir-me la fallereta més feliç de venir. Vos estime. No vull oblidar-me d'aquest grup de WhatsApp tan especial. Gràcies per el cariño i l'ajuda. Rebuda. Cotorreo fallero. Besets per a tots. Enguany he conegut més gent especial, un grup de xiquets, mares i pares que, juntant Alejandra i la seva cor d'honor, formem una gran família fallera. Dir-vos que entre tots estem fent un any inolvidable i que les falles del 2016 són les nostres i que ja estan ací, la música ja es sent. L'olor a pólvora ja és sent i nosaltres, amb els nostres trajes, donarem color als carrers de Denia. A la comissió gran, donar-vos les gràcies per tot
lo que feu per aquesta falla. Falla plena de gent que viu i sent el món de les falles com ninguna. Què seria de les falles sense la xicalla? Dir-vos que som la comissió infantil del 25 aniversari, que tenim que fer-nos sentir. I estic segura que amb el carinyo i estima que ens dona la nostra delegada Patri, les falles d'enguany seran inolvidables per a tots. Patri, gràcies per la teua paciència, encara que estigues un poc a salvajar. Eres única i especial, t'estime. Només em queda dir, visca la línia fallera. Gaudir a nosaltres de les llegendes que més ens té preparades. Nosaltres donem inici a les falles 2017.